Estem entre les carpes blanques de les paradetes de la Fira de Nadal i això que sentim són les nadales que ens ofereixen els alumnes de l'Escola de Música Can Canturri. Els nens i nenes han cantat i tocat un ampli repertori de nadales davant del públic de la plaça Anselm Clavé. Els cardedeuencs s'han aplegat per escoltar la música que l'Escola Can Canturri ha volgut oferir aquest diumenge. L'Escola de Música ha sigut present així a la reconeguda Fira de Nadal. Els petits s'han encarregat d'anunciar el títol de les cançons que tocarien els més grans. Dalt de l'escenari no hi ha faltat cap instrument. Violins, piano, bateria, trompeta, guitarra... Els nois, ben concentrats, no perdien el ritme de la cançó. La grossa de Nadal ha sorprès els cardedeuencs pels carrers del centre. La gent s'ha volgut fotografiar amb l'àvia que posa cara a la loteria catalana. Fins els més petits coneixien el cap gros. Nois, qui és aquesta senyora? La grossa. La coneixeu? Sí. Sí. On l'heu vista? A la tele. El Gran Ullés. Aquest any la grossa ha recorregut més de 12.000 quilòmetres per tot Catalunya des del mes de juliol. Vols venir prou? Sí, un i espera que vinguin a fer la neta.